shining bright above you. Night breezes seem to whisper, I love you. Birds singing in the sycamore tree. Dream a little dream of me. Say night and kiss me. Uf, com està això? Ostres, jo és que no me'n recordava que tinguéssim tantes coses. A tot ple de pols. Quan fa que no venia per aquí? Doncs jo diria que uns 8 o 10 anys. Tant, ja? Compte, des de l'actuació l'última vegada al Teatre de Barcelona. Oh, sí! I lo bé que ens ho passàvem, nena. Oh, sí. Era tan genial. Ai, mare meva. Ei, mireu què he trobat! Ostres, no és la perruca que portava la Júlia? Sí, li encantava aquesta perruca. Per cert, que se n'ha fet de la Júlia? Crec que va anar a viure a Nova York. Ah, sí? Sembla que es va casar amb un noi d'allà. Oh, no en tenia ni idea. Sí, a mi em sona que alguna vegada s'havia dit que li agradaria anar a viure a Nova York. Ei, ei, ei. Ei, nois, mireu el que jo he trobat. No l'has tret, això? Aquesta Mira quina cara Hòstia, que bona! Podeu deixar de perdre el temps i espavilar-vos una mica? Mira. Que has de veure la cara que fas, mira. Va, llença això i anem per feina. Sí, home, això és un record, Doncs et recordo que hem vingut aquí per fer neteja. Ah, clar, mira, i ho has llançat tot, no? Doncs clar, per què les hem de guardar totes aquestes coses? Si ja no les fem servir per res. Sí, té raó. Si fa 10 anys que no veníem per aquí, per molta pena que ens faci poder arribar a l'hora d'esfer-ho tot plegat. Potser sí, no? Què farem de tots aquests trestos? Joder, m'esteu dient que voleu llançar tot això a les escombraries? Tot alguna cosa la podem pensar. Sí, podéis pensar el balapó. Oye, ¿qué vas a hacer con eso si no lo usas? Súbelo! I què us semblaria si Sí que. féssim... Si fessin què? Ah, tu has dit mercat? No, Fem una paradeta i ja ho va vendre. no, que féssim un musical. Un musical! Sí, a mi em faria moltíssima Això podria il·lusió. estar molt bé, eh? Ai, Però què esteu dient? Ara voleu muntar un musical? Sí, com els vells temps. Jo no ho veig, Per què no? perquè ens hem fet grans. però això de tant és, home. Oh, tant és. Jo tinc l'esquena fatal, A mi em feu aixecar algú fent un dirty dancing, ja pot venir una ambulància i treure'm de l'escenari. Però no cal fer un dirty dancing. Podem fer gris, per exemple. Gris, tinc els cabells, cada dia tinc més canes. Ai, doncs és igual, mira, podem fer Els Miserables, Cats, o Chicago, o aquella West Side Story. Uau, sí, aquesta. Sí, aquesta. I can be right in America. You can fight in America. Sí, home, no has trobat res més complicat. No és tan complicat. No poc. Ei, nois, és que no pareu només que de discutir, No, sí, al final tindran raó els nostres fills, que som una colla d'avorrits. No som uns avorrits. Ah, no? Estigues quiet, ja no puc més. Quantes vegades t'haig de dir que no toquis això d'aquí, però tu no pares quiet o no pots entendre. Quan dic que no, no cridis, no cantis, no toquis, jo dic això que no, jo dic això que no, jo dic això que no. Quan dic que no, és que no cridis, no toquis, no parlis. Jo dic això que no, jo dic això que no, jo dic això que no. Quan dic que no, és que no. Quan va ser l'última vegada que vas dir que sí a fer alguna cosa divertida? Quan va ser l'última vegada que vares ballar? Que vas pujar en una atracció? Que et vas disfressar? Que vas anar amb calçotets pel carrer? Tu has anat algun cop a calçotets al mig del carrer? No, era per posar un exemple. Bé, potser sí que teniu raó, potser ja han tornat una mica avorrits. El meu fill no em creu quan li dic que abans fèiem musicals i que anàvem amb una furgoneta actuant per tots els teatres. Sempre em diu, tu flipes. Les meves filles tampoc en creuen. Sempre en diuen a l'igual. Què vol dir a l'igual? Ah, nois, vinga, va, que us hi apunteu o què? Però quin musical voldríeu fer? Jo tinc una proposta. No sé què us semblarà, però a mi sempre m'ha fet molta il·lusió fer un musical de Disney. I a mi, m'encanta. Podríem fer interessant. Noi, quina mania que tens d'anar amb calçotets, Però quin voldríeu fer? Podríem barrejar temes. Jo no és per tocar els nassos, però només som 5. Doncs ho diem a l'Albert. A la Sònia. I continuem sent pocs. Tens raó, hauríem de ser més gent. No sé, i on podem buscar ara?
I si fem un càsting? Sí, va, sí, fem un càsting. A mi em sembla molt bona idea fer un càsting. Sí, podem penjar cartells per tot el poble. Ah, tu tens una impremta, els podries imprimir. Em sembla que ens estem embolicant. No, va, sisplau, va, home, va, digues que Està bé, provem de fer un càsting. Un càsting i el musical. Anem per ordre. Primer fem el càsting i a veure com va. I si va bé, fem el musical. Però primer s'ha de fer el càsting. I després el musical. I després el musical. Tu sí que vale! A mi també, Aquest ens l'hauríem de quedar. És l'únic que val la pena. Sí. No pensava jo que això fos tan complicat. Ja us vaig dir que s'estàvem embolicant massa. Nois, som molt negatius, De moment ja en tenim un de bo. I tant. I la resta, doncs, tampoc està tan malament. Que no està malament, diu. I no he vist ni un de bo. I potser si et traguessis aquestes ulleres, segur que veuries alguna cosa més. On vas així? És que així semblo més sèrio, saps? Aquestes ulleres em donen un toque guai. Un toque guai. Va, vés a buscar el següent. Vale. Número 37. Què? Soc jo. Endavant, maco. Estàs nerviós, xato? No gaire. Tu t'hauries d'estar-ho, perquè et vigilo. A veure, Pep, sisplau, deixa estar la gent tranquil·la. Col·loca't a la ratlla. I recorda. Hola, qui ets? hola, què tal? Em dic Ricard, no us deis, estigador, per servir-los. Ei, i des de ben petit que canto, Ah, molt bé, i quin és l'estil que més t'agrada? Oh, a mi m'agraden tots. I si te n'haguessis de quedar amb un? L'estil l'esplai, Com? l'estil l'esplai, les cançons de l'esplai, és que m'encanten. Molt bé, doncs quan vulguis pots començar a cantar. Està bé, esteu preparat? Com-hi doncs, vinga! Jo vaig a la muntanya, jo vaig a la muntanya, jo vaig a la muntanya i jo vaig... Ei, ara aquí, vosaltres, diu que... A la muntanya! A la muntanya! No, ara no, toca, no. Tornarem a comentar. Vinga, va, som-hi. Jo vaig a la muntanya, jo vaig a la muntanya, jo vaig a la muntanya i jo vaig... A la muntanya! Sí, senyor, mira que he comptat, ho he congingut molt bé. Vinga, continuem, doncs. Jo vaig d'escoltar el riu, jo vaig d'escoltar el riu, jo vaig d'escoltar el riu, jo vaig... Cap a casa. No. Home, tornarem a començar, no passa res. Vinga, va, som-hi, doncs. Jo vaig a la muntanya. No. Ja en tenim prou. Ens ha quedat molt clar quin és el teu estil. És que l'estil esplai és molt conegut, Mireu, de fet, jo volia proposar una cosa, que és que en comptes de fer això del musical aquest del Disney, féssiu el musical de l'esplai, ai, festa, vinga, ei, ei. Perquè les cançons del Disney no les coneix ningú, en canvi les cançons de l'esplai, tothom les canta des de ben petitós, tothom les coneix.
I fan molt de caliu, Moltes gràcies, ho tindrem en compte. Molt bé, gràcies a vosaltres, doncs. A pli, adéu, i passi bé, i passi bé. Nois, no puc més. Això no hi ha qui ho aguanti. A mi aquest m'ha agradat, Següent. Hola. Perdoni. Sí? Ja em toca, és que ja fa estona que m'espero. Quin número tens? El 40. Ai, falta poquet, encara no. És que he d'anar a posar el tiquet al parquímetre del cotxe, però si falta poc, ja m'espero, ja m'espero. Número 38. Presente. Hola, presenta, sisplau. Sí, jo sóc el Toni, però tothom em diu el Melenas. Molt bé, doncs et direm el Melenas. I què ens cantaràs? Una cançó molt canyera, que segur que flipareu. Bueno, què? Començo ja. Sí, com vulguis. Johnny Reason, Johnny Trine, ain't nothing underwater do. Party time, I'm wanna be there too. Què? T'hem flipat, no? Flipant? Jo estic xinyat. Penso que se m'ha escapat un pet i tot. És que el Melena lo peta. Molt bé, Melenas. Doncs ja et trucarem, maco? Vale, tío, pero... Per donar sortida a aquest paio. D'una pel·li de Disney segur que no. Hola, perdoni, torno a ser jo. El número 40 em toca ja? No encara. És que he d'anar a posar el tiquet al parquímetre del cotxe. Però si falta poc ja m'espero, Queda poc, de seguida l'avisarem. D'acord, gràcies, I... Val, perdonin, Perdonin. Hola, què tal? Em sembla que abans quan he vingut m'he deixat la carpeta. La carpeta, ho sabia que era teva. I em pensava que l'havia perduda. Aquí la tens. Gràcies. Ei, abans ho has fet molt bé, Sí, Número 39. Sí, la veritat és que tens tots els números per formar part del nostre de grup. veritat? Sí, no, i ets el millor que hem vist fins ara, t'ho asseguro. Ostres, doncs no sabeu pas il·lusió que em faria. Doncs estigues alerta perquè segur que te truquem. Gràcies, doncs, i adeu, All my life has been a series of doors in my face, and then suddenly I bump into you. I've been searching my whole life to find my own place. Maybe it's the party talking on a chocolate fondue. But with you, But with you, I found my I place. see your face. And it's nothing like Like I ever known before. Love is an open Love is an open Love is an open With you. Love is an open Crec que això és teu. Ai, sí, gràcies. I perdona, No, tranquil, no passa res. Perdona, Sí. aquests papers són meus. Ai, sí, té, bonica. Què? La cançó, que és molt bonica, que m'agrades. La cançó, que m'agrada molt la cançó. Ah, sí, tu a mi també m'agrades, m'agrada. Nois, hauríem de començar. Ei, que et vagi molt bé, Moltes gràcies. Com et dius, senyoreta? Em dic Lali. Molt bé, Lali, doncs a veure què t'has preparat. First I was afraid, I was scared before. Keep thinking I could never live without
by my side. But then I spent so many nights thinking how you did me wrong and I grow strong. And I learned to get along and so you're back from outer space. I just walk in to find you here, but just the look upon your face. I shouldn't change that stupid love, shouldn't change that you became. Now I know from 1 second you'll be back to bother me. Go now, go, walk out the door. Just a moment, just your love. Molt bé, Lali, molt bé, ho has fet molt bé. Em sembla que ja en tenim un altre al grup, eh? Lali, està genial. Genial, genial, et truquem segur. Molt bé. Gràcies, perfecte. Moltes gràcies. Vinga, va, que això ja comença a agafar forma. Número 40. El 40. On és el 40? No és aquell el del parquímetre. És igual, crida el següent. Número 41. Endavant. Hola, qui sou? Jo la Lucy, jo la Betsy, jo la Kelly. I què ens cantareu? Ara ho veureu. Preparades, noies? Sí. L-E-K, Girls! I'm a Barbie girl in a Barbie world. Life in plastic is fantastic. You can twist my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation. Come on, Barbie, let's go party. I'm a Barbie girl in a Barbie world. Life in plastic is fantastic. You can twist my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation. Perdó. Era per saber si ja em tocava. No, de fet, ja ha passat el teu torn. Ja ha passat? Sí, t'he anat a buscar i no hi eres. Però és que havia de posar el tiquet del parquímetre al cotxe. I ara què faig? Pues tornar a agafar número. No us facis cas. Perdoneu, noies, us podeu esperar un momentet a fora? Gràcies. Aviam, com te dius? Joan Antoni, aquí té el meu currículum. Molt bé, ens portes el currículum i tot, eh? Després ens ho mirem. Molt bé. Molt bé, Joan Antoni, quan vulguis pots començar a cantar. A cantar? Sí, què vols fer, jugar a ping-pong? Però és que jo no en sé de cantar. I llavors què has vingut a fer aquí? És que jo no sabia que per treballar en un banc fos necessari saber cantar, Però què dius, nano? Això és un càsting per un musical. Ai, que m'he equivocat. Però això no és el carrer de la Tardor número 84? No, aquest és el carrer Major, número 84. Ja l'he liat, tu. Ostres, faig tard l'entrevista de feina! Tu! El currículum! Ai, sí, el currículum! Oh! Perdonin, perdonin. Ui, perdó, el carrer de la Tardor, sisplau. Sortirà a la dreta, 2 carrers més avall. D'acord, El pobre noi va ben despistat. Ja veus. Nois, no puc més, Estic destrossat i tinc el cul pla de tantes hores que portem aquí a Solís. Bueno, jo no és per desanimar-te, però encara queda un munt de gent per passar. Doncs en comptes d'estar aquí xerrant i perdent el temps, anem per feina i acabarem abans, eh? Vinga, tens raó, vaig avisar el següent. Vinga. Número 41. No! Les Barbies un altre cop no, sisplau. Crida el 42. 42. To be on that screen and live inside each scene. Without a nickel to my name, hopped a bus, here I came. I could be brave or just insane, we'll have to see. There's me in that sleepy town. He'll sit one day, the lights are down. He'll see my face and think how he used to know me. Find these hills I'm reaching for. Molt bé, moltes
Moltes gràcies per venir i ja les trucarem. Muchas gracias, Yare. Senyores i senyors, nens i nenes, amb tots vostès, els escollits per formar part del musical Yes the Dream! En el número 62 hi tenim a les cosines Tafanets, inseparables, una mica tafaneres, però amb un gran cor, quasi tan gran com la seva veu. En el número 145, els Bessons Twins. Sí, he dit bessons, ja ho sabem, no s'assemblen en res. Però no tots els bessons han de ser idèntics, oi? De fet, el que ens interessa no és que s'assemblin, sinó que cantin bé. I això, nois, sí que ho teniu. Enhorabona! En el número 89 trobem a la Lisa. La Lisa sap fer de tot i més, però sempre té por d'equivocar-se. Nosaltres, però, sabem que no ens hem equivocat escollint-la. Amb el número 230 trobem a dues bones amigues, l'Alba i la Mary. Són amigues des de ben petites, els encanta cantar i ballar i sabem que ho donaran tot en aquest musical. Amb el número 8 trobem en Pere, simpàtic, ben plantat, una mica despistat però amb una veu digna de formar part d'aquest musical. Amb el número 282, tieta i neboda, la Júlia i la Marta. Aquest parell s'apunten a tot, i és que no saben estar-se quietes, s'atreveixen amb tot. Amb el número 145, la Berta i la Martina, dues companyes de feina amb molt de ritme. Amb el número 39 trobem a la Lali, una noia molt trempada i treballadora que canta com els àngels i amb uns ulls que enamoren. I si no us ho creieu, que us ho digui algú que jo sé. I fins aquí l'equip que formarà part de... Ei! I nosaltres què? Perdó, em deixava en Pep, la Mireia, l'Arnau, la Bruna i en Marc, els responsables d'organitzar Yes the Dream. Apa, nois, poseu fil a l'agulla i comenceu a assajar. Què, nois? Com esteu? Eren nerviosos? Jo sí, molt. Jo tinc unes ganes que arribi el dia de l'estrena. Doncs no et queda gaire, 2 dies i estrenem. Calla, quins nervis. Creieu que vindrà molta gent o què? Jo li he dit a tots els meus amics i família. Sí, jo també. A mi m'han dit que s'han venut moltes entrades ja, Ah, sí? Sí. Ai, mare meva, quina pressió. Ei, nois, compis, que arriba més vestuari, anem a veure? Sí, va. Ei, Elisa, has vist els vestits nous que acaben de portar? No. Són molt bonics. Que bé. Què et passa? Res. Doncs, estàs preocupada, segur? Segur. No em passa res, no us preocupeu. Està molt estranya. Sí, alguna cosa li passa i no ens ho vol dir. I nenes, què feu aquí, que no heu anat a mirar els vestits? Sí, ara venim. Són xulos, Són molt bonics, molt maquis, però... Ara estàvem parlant de la Lisa. Què li passa? No ho sé, l'hem dit si li passava alguna cosa i ens ha dit que no, però la veritat és que està molt estrany. Ui, sí que està estranya, sí. Ja us dèiem, alguna cosa li ha passat. Nenes, sabeu de què ens acabem d'assabentar? De què? De que en Pere I la Lali? avui fan 6 mesos de nòvios. Ja. Com que ja? Doncs que ja ho sabíem. I què us ha dit? A mi m'ho va dir la Lali i a mi en Pere. El què us han dit? Vosaltres segur que no ho sabeu. El què? És que en Pere i la Lali avui fan 6 mesos de nòvios. Sí, dona, i tant. Aquest matí en Pere ens ho ha explicat. Com ens l'hem trobat? Està ben enamorat, el nano, eh? Sí. Nena, estem perdent facultats. Ei, una cosa, que algú per casualitat no sap pas què li passa a la Lali? Què li passa? Què li passa? No ho sabem, per això ho preguntem. Doncs haurem d'investigar. Nosaltres l'hem vist marxar. Ah, sí? Sí, li hem preguntat on anava i no ens ha volgut dir res. Però segur que no s'ha sentit, eh? Hola, hi ha la Lisa per aquí. No, ha marxat. No Com que ha sabem. marxat? L'hem vista sortir. Ei, amor, l'has trobat? Li ha dit amor, que maco. Sí, és que avui fem 6 mesos junts. Ja sabem, ja. Sí. Mira que diuen que la Lisa ha marxat. On ha marxat? No ho sabem. Doncs la Bruna i en Marc la necessiten, eh? Elisa, per fi, t'estàvem buscant. On eres? És que necessitava prendre una mica l'aire. Nois, la feina que hi ha per fer i vosaltres aquí xerrant. Aquesta espatilla de qui és? Meva. Ai, Pere, que has vist la Lisa? Sí, és aquí.
Lisa, És que hem de fer l'assaig general. ja ho sé, però- No, dona, va, anem, que no és que només queden 2 dies. És que ja està bé, és la segona vegada que tu menges aquesta setmana, eh? És que tenia molta gana. Doncs porta l'entrepà de casa, però no et mengis el meu. Ja em porto el meu de casa, però tenia més gana. Ah, molt bé, senyor, té gana i es menja menjar dels altres. És que el teu era més bo. I l'altre dia se'm va escruspir la coca que m'havia fet la Lali. L'Ali estava estupenda, et felicito. Però tindrà barra el tio. Home, és que el menjar no és lent, vosaltres deixeu les coses per allà i jo ho replego tot. Voldràs dir que tu t'ho menges tot. Nois, sisplau, ja discutirem això més tard, però estrenem d'aquí 2 dies. Va, que tenim d'anar a l'assaig, Lisa, vinga, va, anem. No. Anem, com que no? Què vols dir que no? Nois, us he de dir una cosa molt important. Què passa? Em sap molt de greu, però deixo música. Què dius? Ho sento, no puc fer-ho. Però escolta, no ens pots deixar tirats ara, falten 2 dies. No, abans us he escoltat, el teatre estarà tot ple, i si m'equivoco? No t'equivocaràs. I si me quedo tan blanc, no se me'n va la veu? I si no em surt bé, després faré el ridícul i la gent me criticarà. Que no, Lisa, no, Lisa, escolta'm, tu confies en mi, oi? Mira, ja ho sabem, que pujar dalt d'un escenari i estar pendent que tot el públic ens miri, ens fa posar nerviosos. Però tots ho estem, no? Doncs això no t'ha d'importar, perquè si estem aquí és per fer allò que més ens agrada. Sí o no? Sí. Doncs si t'equivoques i caiem, doncs ens aixequem i tornem a començar. Però, escolta, de tot se n'aprèn. I el més important és que el que has de tenir en compte és que has d'aconseguir els teus somnis. I els teus somnis passen per ser feliç. Elisa, la Bruna té do. Potser sí que teniu raó. Ja n'hi ha prou de tant. Ara. Sempre he deixat de fer moltes coses per culpa del què diran, però ja està bé. És hora d'aconseguir. Vinga, Lisa, tu pots, va, tu sí que pots, vinga, va, vinga.
el banquete va a empezar. Nunca hay quejas, nunca hay penas, que hay cubiertos en escena. ¡El ballet para usted! ¡Esto es Francia, mando a ser! Y cualquiera que se precie bailarín es un menú de a disfrutarlo. Bueno del festín, campesín, el botín. Hay racú, hay soufflé y una tarta bien flambé. Y también las atracciones del lujoso cabaret. Basta ya de temblar, que el banquete va a empezar. Nunca hay quejas, nunca hay penas, Si hay cubiertos en escena. y es que aquí cada cual tiene un truco muy genial. Unos cantan y otros tocan el violín. Con todos a brindar y empiece a disfrutar del gran festín. Va por fin, ven conmigo al gran festín. ¡Qué festín, qué festín, qué festín! Sí, tot això està molt bé, però a mi qui em paga? Va, està bé, te pago. Nois, 20 minuts i escena.
si lo quieres en tu interior.